L'alcalde d'Olot ha volgut fer una crida a tots els olotins perquè acudeixin a l'acte de record que la ciutat ha organitzat per recordar les tres víctimes olotines de la tragèdia aèria dels alts francesos. L'acte, que tindrà lloc al Parc Nou, diumenge a les 12 del migdia, comptarà amb la lectura d'un text de Francesc Serès, escrit per l'ocasió, un minut de silenci i dues actuacions musicals per homenatjar a les tres garrotxines demanar als olotins que ens vulguin acompanyar diumenge a les 12 del migdia i en el Parc Nou per fer costat, per donar el condol, perquè la ciutat en global doni el condol doncs, eh, a les, als familiars de les víctimes de l'accident, del trist accident dels Alps de d'aviació de fa pocs dies. Crec que la ciutat té ganes de demostrar-los a tots de que, de que estem amb ells i que serà un molt bon moment per, tancar doncs, aquest, aquest dol que durant tots aquests dies doncs, ha anat afligint a moltíssimes persones, especialment als familiars, però també a la ciutat com a ciutat. I per tant, això, convidar tothom, diumenge, a les 12 del migdia, en el Parc Nou, serà un acte sentit, serà un acte curtet, màxim 20-25 minuts, i en cas de pluja o en cas de molt mal temps, doncs hem previst doncs, anar, anar al pavelló d'esports, probablement al pavelló de patinatge, depenent de la gent que som, però animals o lotins a acompanyar-nos.